Hola, nois i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo, Nintendo Hype, sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Hyrule Warriors Definitive Edition. És un joc que va sortir per Wii U en exclusiva el 14 d'agost de 2014. La veritat és que va ser una sorpresa perquè això, com podeu o com sabeu, imagino que coneixereu, és un spin-off de la saga Zelda fet per Koei Tecmo Games, perdoneu. I la veritat és que és un joc que a mi a Wii U em va agradar força. Va ser un joc que el van nodrir de DLCs més endavant i ha arribat aquesta edició definitiva el 18 de maig de 2018. Per tant, ja fa 2 anys que ha sortit a aquest joc amb tot el seu contingut. I diràs, Mironet, i com és que ara, ja quasi com aquell que diu a finals de 2020, ens portes les primeres impressions d'un joc que fa 2 anys que està al mercat? Doncs molt senzill, i és perquè, com sabreu ja, si heu seguit les xarxes socials de Nintendo Hype, han presentat el Hyrule Warriors, l'era del cataclisme, o l'era del cataclisme, o el Hyrule Warriors, com li vulgueu dir. I pel que sabem fins ara és un joc que és una prequela del Breath of the Wild en format Musou o Hack and Slash. Què més dir? Després d'aquesta sortida i d'aquest nou anunci de Nintendo fet completament per xarxes, s'ha vist incrementada molt la venda d'aquest joc, el Hyrule Warriors, fins i tot ja no només amb nombre d'unitats, sinó a nivell de valor. És com que la gent s'ha tornat boja buscant el primer Warriors per saber què era. Jo us dic, jo me'l vaig passar en el seu dia, no de sortida, perquè jo no, el 2014 no vaig tenir Wii U, però me'l vaig passar més endavant. Jo no sóc un gran expert dels jocs així de Musou de que fa Koei Tecmo, que són els que fan els Orochi Warriors i tot això, que n'hi ha un piló, n'hi ha moltíssims, però jo haig de reconèixer que amb la meva experiència que tinc dels Musous, a mi aquest joc em va agradar força. Em vaig adquirir aquest joc, tot i que ja tinc la versió de Wii U, perquè incluïen els DLCs, que són un tou de personatges jugables, com també personatges dels escollits de Breath of the Wild. Vull dir, és una barbaritat el contingut que té aquest joc. Me'l vaig trobar aproximadament per un preu de 19 euros, però ja us dic que no, vaja, que no us espereu trobar-lo ara en aquest preu, perquè pel que he llegit ha crescut moltíssim. Vale, hi ha moltes coses que hi van afegir a part dels personatges de DLCs. Veig que només em deixa escollir la gent, és la primera vegada que poso el joc a la consola. I ens tocarà fer la llegenda, que imagino que serà en moda història. Llavors, en aquests jocs el que predominen, ja ho veureu, són les tonyes. La banda sonora la recordo espectacular. És una barreja entre Zelda i metal, perquè ja ho veureu que són molt animades. I després, doncs, la història és, evidentment, completament falsa en aquest joc. No segueix massa l'estil de Zelda, hi ha enemics nous inventats, hi ha un enemic que sí que és de la saga, però no té massa sentit. I per acabar, un segon. Aquí veiem Impa. La veritat, jo no conec molt els personatges de... O sigui, no em conec tota la història i tota l'hora que té Zelda, ja sabeu que és molt complicat. I l'Impa, no sabria dir-vos amb quina saga sortia, és a dir, a quin videojoc sortia, però jo no l'he jugat, eh? No sé si era... m'equivocaria, no vull quedar en ridícul. Bé, com us dic, és un joc que va sortir a Wii U, per això gràficament no és espectacular, però el que sí que us haig de dir és que aquesta nova versió de Hyrule Warriors, l'era del cataclismo, serà un joc completament exclusiu de Wii, ai, de Switch, perdoneu, i la veritat és que segurament el motor gràfic, pel que hem pogut veure, és bastant millorat. Afegir també, que em sembla que no m'ho he comentat, que aquest joc va sortir per 3DS, el que va ser realment tota una bestialitat. Va ser exclusiu per la New 3DS, si no recordo malament. Va ser una bestialitat, perquè aquest joc té molts enemics, molta gent en pantalla, temps de càrregues importants, són mons entre cometes, entre moltes cometes, relativament oberts dintre els escenaris, són escenaris bastant grans. Vull dir que realment que acabés sortint a la 3DS va ser bastant bèstia. Vale, aquí veiem com ens preparem per un combat, que venen les forces del mal, lo típic. I aquí hi ha algun personatge de la saga, altres són inventats. Link, com podeu veure, és un soldat en pràctiques. Doncs com us deia, és molt curiós perquè vaig llegir un article que deia que les ventes d'Amazon havien crescut un 150... un 1.500%!
Després de que sortís el Hyrule Warriors i us digui, i després de que s'anunciés el Hyrule Warriors a l'era de Cataclismo, i molta gent s'ha tirat a comprar-lo. Llavors, això és molt fàcil, us explico. Hi ha uns objectius pel mapa i els has de complir. I sempre hi ha un boss final a cada escenari, vale? Ara podeu veure que estic jo en el castell i hauré de sortir segurament a combatre els enemics. Veieu que gràficament no és una bestialitat. No sé com es jugarà en portàtil, segur que jugarà molt bé. I aquest sóc jo, en aquest cas sóc el Link, a tombarella, cop d'espasa, un cop carregat i... Vale, i veig que de moment l'A no fa res. Crec que l'A era per fer com una especial, vale? Com podeu veure... Mira, aquí, un segon, eh? Vaig a posar perquè me'n recordo. Veieu el mapa, no? El mapa jo estic aquí. No sé si em podeu veure. Aquí hi ha una missió. Vèncer les misteris con ayuda de Impa. Llavors entenc que haig d'anar a buscar la Impa. Ho dic bé? Sí. Mira, al vencer enemigos la barra d'atac especial s'anirà emplenant per realitzar l'atac especial. Exacte, que és el que deia. Mira, i ara ja tindria l'atac especial. Però anem a buscar la Impa que està allà al mig. La veieu? Ah, no, allà al mig hi ha... Que si es pot fixar... Vale, evidentment, és un matxacabotones que sempre se li ha dit aquest joc, eh? Proxy... A veure, anem a fer l'especial. Vale, després com podeu veure també hi ha un llistat de combos, hi ha nivell d'experiència, diria que també hi ha objectes per farmejar, es poden canviar o millorar les armes, si no recordo malament. Vull dir, realment sí que té diverses coses... que el fan una mica més interessant i el fan una mica rejugable, no? Pots aconseguir les armes, passar-te el joc amb diferents personatges, que ja ho anirem veient. Vale, vinc aquí. Vale, això, veieu aquesta zona? És que això és meu, si no recordo malament. Vale, i ara hauria d'anar... Jo crec que hauria d'anar cap allà, no? Però veig que això està trencat. Vale, anem a petar el capitan de la guàrdia aquest. Sé que l'havia matat abans. Vale. I entenc que això ara ho controlaré jo. Veieu que abans era vermell? Mira, allà està Impa, ara la veig. Vale. Quan estàs una estona sense apagar, el personatge corre sol. Vale. Tinc cau 300. Vaig pixant level, ho veieu abans. Crec que el cau, no sé si en quina dificultat està, està amb la normal, imagino. Segurament hi haurà més dificultats. Però bueno, que ja us dic que la dificultat aquí no està en els personatges aquests, diguéssim, amb els mods, sinó està en els bosses que ja ho veureu. Recojo los frascos de mà per la barra d'energia. Vale, perfecte. Vale, la meva vida està a tope. Com podeu veure, són els típics scores. Aquí podria fer un especial. I entenc, mira, he pujat de nivell. Entenc que aquí hi hauria d'estar en una altra zona, no? Deixa'm mirar. Mira, ja s'ha obert aquesta porta. Exacte, ara ho veig. Mireu, el mapa us ho va indicant. Exacte. Mira, aquí comencem amb el primer boss. El cavaller de dragón Volga. Vale, es pot fixar. Vale, pots canviar de fixat mentre apretes la R. Vale. Fàcil. No sé si hauria fet bé això. Sí, l'he enganxat bé. Vale, veiem la vida que té sota personatge. Vale, i aquí tenia, me'n recordo, tenia com una armadura, no? Sí, ho recordo. Vale, aquí té l'armadura. Vale. Jo he trencat l'armadura. No sé si a mesura que vas avançant aprens nous atacs. Crec que sí, però ja us dic, és que fa molt temps que el vaig jugar. I no sé exactament tot el contingut que li han posat a aquesta versió de Switch definitiva, la veritat. Sé que varis de la comunitat l'heu jugat, tant a Wii U com a Switch, i que no, gent que entén de Musou us diu que no és el millor Musou, però que dintre del que hi ha no està pas malament. La veritat és que era un joc que sempre tenia ganes de passar-me, però han vist que hi ha l'era de Cataclisme, per passar-me per segona vegada, eh? Però més que hi ha l'era de Cataclisme, doncs encara tinc més ganes, la veritat. Així que estaré jugant aquests dies.
Li fotrem xitxa. Vale, perfecte. Vale, missió completada. Vale, què veieu al mapa? Tot el blau és meu i el vermell és els enemics, lògicament. Llavors es tracta de netejar zones fins arribar en els bosses finals, vale? Mira, m'està parlant el Volga, un dia nos encontraremos. Aquest em sembla que és l'enemic xungo de la saga. Imaginava que no podia fiar-me de Volga. Ràpid, he enviat més tropes. Vale, haig d'arribar fins allà al final. Llavors puc fer-ho aquí en plan ràpid. Vale, veieu el mapa? I el castell de l'enemic? Puc fer-ho així en plan ràpid. O intentar netejar tot el mapa. Vale, nova missió. Aquí veiem la nova missió. Haig de matar l'Izar... aquest tio d'aquí. Que me carrega ara un moment. No tinc l'ulti. Seria guai tenir-lo. Vale, anem carregant així. Vale, veig que segons el combo que fas amb l'atac especial carregat fas una habilitat o una altra. Vale, això és interessant. I jo recordo que aquestes pedres no es podien trencar. Me les he obert la porta, perfecte. És que no recordo si es podien trencar. Potser no, eh? Vale, també una altra cosa que no sé si veurem avui, i és que veieu sota el link que hi ha Zelda Impa? Doncs em sembla que tu podies canviar de personatge... Merda, m'he cogut de botó apretant la A. Doncs podies canviar de personatge i els podies tenir repartits al mapa perquè si hi havia missions determinades en un moment determinat, doncs no havies de patejar-te tot el mapa, sinó que podies anar canviant de personatge. I això estava molt, molt guai. Perquè llavors tenies tot el mapa controlat. Mira, ja tinc les bombes, perfecte. Me'n recordo jo que es podien petar aquelles roques. No sé si te les havies d'equipar o era amb algun botó especial. Vale, és amb ZR, ja ho veieu. I com podeu veure, la música és brutal, tio. La música d'aquest joc és brutal. Em sembla que té música de tots els Zeldes que hi ha ara mateix. Vale, tenim la ZR. Ah, oh, mira, que guai. No sé si són infinites. Vale, anem cap aquí, això està tancat, veig. I crec que em fan anar cap a... Ho veieu? Mira, listo. Canvia de personatge que controles. Aquí, aquí, em pensava que no ho veuríem avui. Veus, doncs ara canvio, ja vaig amb Zelda. L'Ari comentava l'altre dia que la Zelda ja la podies portar. Mira, també tinc bombes, ho veig. Aquí hi ha alguna cosa que puc pillar, veig que no, que ja anava com endarrere, no? Vale, tirem bombes. No sé si hi havia alguna manera per fixar la càmera endavant. Vale, sí. És amb el... Ah, mira, em protegeixo, no? Sí. És amb el LZ, fixes la càmera endavant. Va, anirem cap aquí, que si no, no avancem. Netegem això una mica. Mira, aquí hi ha molta penya. Anem a netejar. No tinc l'ulti, tant de bo. He apretat l'atac fort i no sé què ha fet. No sé si m'he curat. Crec que no, no? Vale, anem a petar-ho tot. Vale, aquesta és una de les zones, veieu aquí? Això és com un esdeveniment que el que has de fer és netejar-ho tot. Vale, anem a tirar l'ulti, a veure. Vale, veig que l'ulti té... deu fer molt damage, però té poc rango, eh? Perquè ha agafat molt poca gent. Déu-n'hi-do, quanta gent que ve. Com veieu, m'aixeca botones i ara surt el comandant. El fixem, anem cap allà. Li tirem bombes. Ah, no li he tocat. Bueno, no passa res. Jo devo conquistar el bastión oeste. Vale. He aconseguit material. Això també era algo? No recordo què era això, perquè servia. Però mira, aquí deu ser per pillar vida. Sí, que ja en tenia. Això deu ser per pillar... Ah, no, mira, monedes. I l'altre deu ser per pillar especial. Màgia, exacte. Vale. Intenta trencar aquí. Vale, mira, ja estic amb Impa i Link. Perfecte. Mira, Link és la princesa. Vale. I ara entenc... A veure, es puc trencar això? A veure, veig que em van donant també com amb defensa i armadures i tal. Vale, veig a matar aquest paio. Ara. Al carrer. Vale, punt de control perfecte. Llavors, com podeu veure, els escenaris
realment no són com monoverts perquè són tancats i no pots sortir d'aquí, però déu-n'hi-do, segons el que t'interessa fer o el que t'interessa aconseguir, hi ha bastanta cosa a veure i observar, vale? Com us deia, el motor gràfic, pel que s'ha pogut veure o per lo poc que s'ha vist en el Hyrule Warriors, el nou que trauran, s'ha vist millor, la veritat, s'ha vist gràficament bastant més potent. El qual és una bona notícia, perquè com podeu veure no és bestial. Però dintre del que hi ha tampoc està malament i es juga força bé. Anem a matar-ho tot. Vale, veieu aquí l'estació central, ara el pillarem. I haig de pillar també l'altre bastió. Vale, a baix, com podeu veure sota el mapa, et dona la missió. Anem a matar el tio aquest. Hola. Encara no està mort. Ah, mira, hi ha 260 escolutes dorades repartides pel món. Vale, per obtenir les recompenses i ja està quan ja... Amigo... Vale, doncs podríem anar-les a buscar. Anem a buscar-les, va. Així les veiem. Vale, veieu? Un cop que els capturen, els bastiones, doncs surten personatges tots que el defensen. Llavors, anirem cap allà? O sigui, hi ha molta gent, eh? Clar, quan més enemics hi hagi... Més ràpid ho capturaran i menys soldats tots tindràs. A mi m'havia passat alguna vegada que havia anat molt a fer la missió principal. Doncs que... Ah, mira. És el poder màgico per atacar més ràpid els enemics que... Apretant la R, ja ho veig. Interessant. Doncs, el que us deia. M'havia passat que havia agafat tot el mapa i m'havien destruït. De fet, mireu el com està el pobre castell que està ple d'enemics vermells. Veus a la Fonte de Hada, ho veieu? On està la... Sento el soroll, però no la veig. Això es pot trencar? No. Estarà per aquí dintre? Però sí que no entenc res aquest cofre, no? Algú la veu? A veure, empatarem això. Ha d'estar per aquí perquè s'escolta el soroll, però no... Per aquí s'escolta més fort, potser. Que pot estar aquí fora. Mira-la! Estava aquí fora, tios. Vale, perfecte, ja la tenim. Ja dius, s'escolta més fort per aquí. Vale, un fragment d'il·lustració. Vale, perfecte, però això és un col·leccionable. Vale, llavors, hem d'anar... Fem el canvi... I pillem el Link. Que veieu, hem d'anar defensant, entenc... Aquesta zona d'aquí... Que està bastant... Ah, no, aquí dintre. Aquí dintre hi ha molts enemics, ja ho veieu? Vale, anem netejant. Mare meva, no sé quant temps porto, però aquesta és la primera missió, com podeu veure. Netegem una mica, vostre, agradezco, i ens ha de sortir més personatges meus. I anem a netejar allò d'allà i pillem el bastió. I després ja anem a buscar a la font de la fada. Ja vinc aquí, opa. Potser hauria pogut agafar més gent. Mira, a veure, no pot això. Sí, sí que li fa mal, veig. Vale, perfecte. Vale, hem de petar la gent de bastió. Encara no puc apretar la R amb aquest personatge perquè ataqui més ràpid i tot això. Vale. Quanta gent, déu-n'hi-do. Ara sí. El comandant està mort. Vale, capturem i ara sortiran... Exacte, gent de... Soldats, vaja, netegem una mica més. Vale, sortim per aquí, mira, aquí està Zelda que ja ho està fent, i anem cap a la font. Vale, com podeu veure, tinc mig mapa controlat ja. Hauré de mirar, a veure si es pot canviar aquí. Ah, mira, ordre, se li pot posar ordres, hòstia, no ho sabia això. Se li podria dir que la Zelda neix, jo que sé, per exemple, anar aquí. Bastió central, ah, que bo. Vale, campo de cuaderno de batalla, campo de batalla, esto de batalla. Mira, aquest diu el que necessites per fer per guanyar, per si el castillo de Hyrule cae, i la missió, haig de portar els dos a la font de la fada, doncs anem a fer-ho. Ordenes, això no recordo que estigués a la Switch, al de Wii U, tio.
No em sona. Vale, vaig a dir que vinga cap aquí. I volia veure si es podia pujar a la dificultat. Mira, no, ho tinc amb normal, segurament si me'l passo podré fer-ho difícil. El vídeo, vale, doncs perfecte. I després la llista de missions que... Ah, mira, aquí eren totes les missions. Completada, completada, i hem d'anar a la fada. Vale, però estic portant també la Zelda de la font. Vale, ara apretarem la R, a veure què passa. Fixem. Vale, m'hauria d'estar més a prop. Crec que faig més mal. Vale. I per desconnectar... Vale, veig que no la puc parar la R, és a dir, un cop la tiro... Vale, anem a tirar. Vale, perfecte. Està aquí Link i Zelda? Sí, entenc que sí, no? Vale, ja podeu jugar con Impa? Ui. Entrem? Vale, bé. Fet. Vale, entenc que haig d'entrar els dos aquí, no? Tio. Oh, ja està. No, la missió ja està feta. Però és raro, perquè aquí ja... No sé, no entenc massa què s'ha de fer aquí, però bueno, és igual, suposo que ja està. Però és raro, m'hauré de sortir la font, no? Aviam, espera. És que no sé per què, eh? On estàs tu? Link, no surtis d'aquí, tio. Veig que no vols sortir d'aquí. Segurament és cap amunt. No, no hi ha manera, només queda un. No sé si m'ha curat, la veritat, no ho he vist. Segurament et deu curar i ja està. Que és normalment el que fan les fades o algo. Estic pensant destruir al capità... Hosti, no fotis. Vale, a on? Vale, estic veient al mapa que les portes d'allà estan tancades. Llavors el que hauria de fer és anar cap aquí. Aquí la porta també estarà tancada, m'equivoco? Sí, per tant aquí tampoc és, ja es veu el mapa, haig d'entrar per allà. No sé si es poden curar els capitans, a veure? No, veig que no. Ui, m'he equivocat de botó, no volia fer això, perdoneu. Vale, vinc cap aquí. Tinc moltes ganes de provar-lo en portàtil. Si algú té una pregunta, que la posi als comentaris que us la respondré, vale? Llavors els mapes canvien, no sempre és el mateix mapa. Canvia la forma, canvia el món que t'envolta, etc. Intentarem passar-nos aquesta missió. Mira, hagués pogut pillar Impa i matar el tio aquest. Anem a fer-ho, va. He fet el ruc tranquil·lament aquí. Vale, veiem que en aquest cas el subcapità és més o menys igual. Que xulo, no? Vale, a terra. Perfecte. Vale, hem derrotat el... Vale, corret. Vale, s'obre una porta, mira... Merda, m'equivoco sempre acostumat amb els altres mantos últimament. Vale, mira, moltíssimes monedes. Les monedes no sé si serveixen per comprar objectes. Després anirem un moment a la botiga quan em passi tot això. Mola molt la Impa, eh? Té com atacs molt xulos. Vale, no veig on s'ha obert la porta. On s'ha obert la porta ara? Círculo mágico. Zelda activa del círculo mágico. Usa... Vale, círculo mágico. Entenc que... On està Zelda? Ah, vale, no està. Vale, doncs hem de tornar endavant. Ah, mira, ja s'ha obert la porta de la dreta. Perfecte. Anem per aquí. Han tomat el bastió en este, no fotis. Vale, no passa res. Vale, anem a tope per aquí. Anem a pillar ja l'enemic a saco. Epa! Ah, mira, et diu que és recomanable que quan fa això li tiris la... Ho heu vist? Ja està mort, no? No, no, ara sí. Vale, matem el bitxo aquest. Vale, tenim la zona, ara sortiran soldats bons. I ja podem anar, jo crec, cap aquí, no? Cap aquí el pont. Anem a tirar un parell de granades. Mira, veig que ara hi ha com arquers. Jo diria que abans no hi eren. O potser sí, però com que estic matant a saco. M'he cregat a 1.500 persones ja. Torna a haver-hi un altre bitxo d'aquests.
Com podeu veure, també és veritat que el disseny dels personatges no és que n'hi hagi milers, vale? Sí que és veritat que, jo et dic, la definició d'aquest joc és matxacabotones de tota la vida. O sigui, no, si us espereu jugar amb Bayonetta, oblideu-vos-en. O amb Devil May Cry, oblideu-vos-en completament. Jo us dic, no estic dient que aquests jocs siguin dolents, senzillament són diferents. Però la veritat és que a mi m'agraden força, tio. Usa el Círculo Mágico, vale. Haig d'anar al Círculo Mágico segur, eh? Però vull anar... On està la impa que no la sé veure el mapa? Vale, està aquí dalt. Vale, aquesta noia no fa res aquí. Així que la portaré cap al cercle. Que crec que puc venir per aquí. Puc venir per aquí. S'ha fet molt marca el mapa, eh? Sortim. Seguim per aquí. Vale, necessiten ajuda. No sé a on es refereix. Vale, m'està dient allà. Ho veieu que sortia allà? Just on està el Link. Que veus, jo ara, per anar bé, hauria de canviar i anar cap allà a ajudar-lo. No sé per què el Link està venint. No sé si té alguna ordre. Ah, no, està anant a ajudar allà al punt, ja ho veig. Que és vermell. Vale. A veure què passa. Que grans, tio, les fades, tio. No sé com donarà. Podem donar més força, o jo que sé. Vale, el joc imagino que va a 1080. 30 FPS segur. Imagino que estables. Que millora alguna cosa, no? Sí, millora la bomba, potser. O estic tirant una mago bomba. Sí, he tirat una superbomba. Vale, veig que m'ajuda a netejar, no? Que pinta? Vale, m'acaba de donar 407 caos, la qual no està gens malament. Canviem. I no sé per què això està vermell. Ah, mira, aquí és on el tio m'ha dit que necessitava ajuda. Vale, ja ho tinc, que surtin enemics. Bons, ja està, missió completada. Està en peligro. Anem a capturar això d'aquí. Vale, totes les tropes tenen un nivell de moral. Si la moral del objetivo és alta, mostrarà un color brillante. Si por lo contrario es baja, momento oscuro. Ah, que guai. És a dir, que imagino que quanta més moral, més damage tenen o més vida tenen o alguna cosa així, segur. I entenc que els dos puguem pujar la moral. Vale, anem cap aquí, anem a pillar aquest guardià. Clar, quanta més cosa tens al mapa, crec que era, més moral tens. Mira, aquí hi ha un altre boss. Pues déu-n'hi-do per ser primer escenari, no? No sé si és que sóc jo que l'estic fent llarg, però... Rido Dongo, està morant, tio. No el recordava, la veritat. Vale, no sento que ha caigut exactament. Vale, a salvo. Estic donant moral. Això ja és meu. Anem cap aquí. Vale, veig que el... exacte. Està allà al mig, ho veieu? Vale, anem a pillar això, que així crearé soldats. Vale, ja vinc. Deixa'm a pillar això un moment. Rapidet. Ara vaig, eh? Vale, tot a terra. És que... Vale, dejando contra una energía y fuerza superiores a las zonas comunes. Pero son vulnerables a ciertos objetos y logras acabar con ellos para derrotarlo, vale. Veig que... Ah, mira, pots carregar-ho també? Que bo, no ho sabia això. Mira, he pujat de nivell, nivell 4. No sé si hi ha alguna cosa per pujar level. Vale, ja tinc el bastión. I anem directament a la zona aquesta on està el bitxo aquest, eh? Vaig a derrotar-lo. Veieu com la música va full? Cunyo! Me l'he menjat. Vale, crec que haig de matar a distància aquest bitxo, no? Buah, aquí l'hem liat, perquè al capturar-me això... Hosti, no sé si li fa mal, que li ha fet molt poc damage, eh? Mira, està marxant el tio, en plan, me da igual tu vida, eh? Però no li faig quasi mal, no? Però anem a fer una cosa, anem a capturar això?
Vale, això ja és nostre. No, tio, no li faig quasi mal, eh? No m'ha pillat impa? Què va passar a la meva cara, tio? S'ha bugejat o què? A veure... Però no me li faig mal amb l'especial? Li he fet una mica de mal, oi? Però tampoc. Ho està destruint tot, tio. Ha trencat un arbre, no? Ah, vale, deia que haver de tirar les d'esto a la cara. Vale, ara ho veig, claro. Que recordo que és un Zelda, això, eh? Tot i que no ho sembli. Llavors, quan obre la boca, entenc que li haig de fotre les... Vine, que borro. Mare de Déu, però ho està arrasant tot, el bitxo. Que cabrón, ho captura tot? Quin tio, ho està destruint tot. M'està tirant l'endarrere tot el que he fet, tio. Vol obrir la boca, el personatge? Assassí! Anem a pillar el Zelda? Ah, el Link. Vaig cap aquí. I la Zelda m'ha desaparegut quan ha anat a la font, la gitanota? Ara. Obre la boca, rei. Tira! On? Vale, sí, menys mal. Pensava que no l'havia enganxat. Va, que ja el tinc. Menys mal. Espero matar-lo, no? Oh, s'ha quedat a re de vida, de veritat? No fotis, tio, que ja el tenia. Vale, ara sí que ja està. Bé, ja està. Ara he entès. Vale, derrotat. Doncs anem a capturar tot això perquè m'ho ha destruït tot el tio, eh? Un tado està al final, pues menys mal. Tenemos males notícies, el enemigo se apoderó del castillo. No fotis, no del nostre, no? Vaig directament cap allà. El monstre no era más que un señuelo. ¿Dónde estará la princesa? Y ella fa rato que diga no sé dónde estará la princesa. Mira, he aconseguit un arma, vale, veig que es poden canviar les armes. No conseguimos encontrarla. Que bo. Les cinemàtiques es nota que són antigues, eh? Però no estan malament. Vale, típic. Link buscant a Zelda. Evidentment, crec que es pot fer foto i vídeo? No, vídeo no es pot fer, em pensava que sí. Ah, potser no s'ha pogut fer en aquest moment. Each time the Triforce fell into the clutches of evil, Hyrule was plunged into misery. Vale. But in every age, a hero, clad in green, would restore peace to the land. During one of these dark times, the legendary hero split the spirit of evil into four fragments, sealing each away to finally break the cycle of destruction.
Vale, hi ha quatre fragments que entenc que els haig de trobar, no? Vale. Ja hi ha tres que es van esparcir. Exacte. Això ja és l'hora, eh? Vale. Vale, entenc que m'haurem passat el primer escenari de la llegenda, no sé quants n'hi ha. Mira, aquí et dona la recompensa, no? 21 minuts, tants caos, em donen monedes, bueno, rúpies, lògicament. He aconseguit 10 cas, quasi, sí. Has acumulat 80 rúpies. Vale, tiendes de bazar. Vale, us ensenyaré una mica els menús. Aquí tinc una espasa de cavaller combo 4. Entenc que cada arma et pot donar alguna cosa. Mira, una espasa que no em dona res, 88 d'atac. Per obtenir més materials, més atac, més experiència, 104 d'atac, que no està malament. Amb atac de llum pel que veig. Vale, vale, no recordava això. Plata, garra de l'elit d'ongo. Vale, roca, vale, m'estan donant moltíssimes coses, no? Trapo viejo, diente de monstruo. Això no sé per què serveix exactament. I això és la il·lustració que he aconseguit, ja ho veig. Vale, això suposo que cada vegada t'ho anirà dins el mapa, no? Et sortirà la taranyina. I sabràs que hi ha una aranyeta. Vale, modo libre, aventura, desafío i galeria. Mare de Déu, nou atuendo de Link a estilo Breath of the Wild. Toma ja. Vale. De Zelda igual. Logros. Això me'n recordo que podies penjar el Miiverse de la difunta Wii U. I podies posar segells als seus comentaris conforme t'havies passat o havies jugat. Vale. Tras la batalla podes usar les rupies i els materials que aconsegueixis per fer més forts els teus personatges al basar. Vale. Mira, elementos útils i aquí et va dient els elements útils. Que guai. Fes més forts els personatges d'un o no. Selecció el personatge que quieres. Ah, que bo. Mireu quants personatges hi ha. La veritat és que és una burrada. Clar, que tots els personatges tenen les seves habilitats i el seu estil de combat. A mi m'agrada molt Link sempre. Com podeu veure, com que no els he portat, tinc a nivell 4 i la resta tinc a nivell 1. Hòstia, que bomina, tio, que guai. Vale, anem a pillar Link, que és el que m'ha estat jugant. Té habilitat d'espases. Crea consignes en la tienda perquè els teus personatges siguin més forts. Prova ara. Va, anem a buscar les insignes, a crear insignes, faràs que els teus personatges siguin més forts, els efectes d'insignia només s'aplicaran al personatge que se l'hagi creat. Vale, pots crear materials i són... Vale, per crear-los necessito materials i rúpies. Insignes defensives, ja ho veig. Això són com passives, representa, entenc. Va, anem a buscar una defensiva. Els forats marcats en groc corresponen a les insignes que pots crear. Utilitza rúpies i materials com a prova. Vale, permet... usar una poció un cop per batalla. Vale, doncs anem a provar-ho. Sí. Vale. Vale, he creat una ampolla. Vale, he creat una ampolla buida. Vale, que fins ara només podia recollir-les, però no les podia usar quan volia, sinó... només podia fer-ho en el moment que les recollia. Vale, veig aquí també, placa metal. Mira, perquè això deu ser com d'utilitat, té pinta. No? Viento de Fiore. Serveix per capturar més ràpid un bastió, passar-te més ràpid. I ofensives, amb la dent de monstre. Es passa que cori 1... Mira, això és un, com un nou combo, veieu? Vale. Ah, mira, mira, aquí el combo. Vale, és Y, X... És a dir, vale, puc fer o Y, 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 saco, o Y, X, o Y, Y, X, o Y, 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 X. I després l'atac fort. Vale, perfecte. Entenc que això ja se m'equipa directe. Que guai. Pues això no recordava... Potser sí que hi havia la Wii U, és que no recordo, la veritat. Sala d'entrenament i tenda d'elixires. Vale, elixir d'armes. Vale. Vale, això és per crear les pocions. Que no cal que en faci una. Em queden 8,7 cas. I després podria pujar altres personatges. Veieu? Imagino... però no volia fer això. Volia anar a tienda d'insígnies. Vale, veig que més o menys... jo volia saber si tots tenien les mateixes passives, no? Si veig que més o menys sí. Així que estaria bé portar un d'utilitat, entenc, un de damage i un de defensa, depenent en quin moment. I després, abans em deia aquí, no sé si us heu fixat, veus? Ara jo he fet ara... jo he fet ara aquesta, que no hi ha cap elementos útils. Però aquí em diu que elementos útils és aigua. Els personatges seleccionables, aquí ho podeu veure, en tinc dos seleccionats, aquí puc escollir quin un i quin altre, i anar directament al combat. Mira, puc mirar els atuendos, vale, que m'han donat ropes d'héroe. Però és igual, mola, tio. Vale.
Pues més o menys heu vist una mica, ¿vale? Això és el mode llegenda, llibre entenc que és anar allà i anar fent missions. I aventura no sé què és. Anem un moment, mira, aventura. Vale, ja ho podeu veure que canvia la música, sortien els Zeldes antics, la veritat ho desconec. Vale, de moment se m'ha quedat així. Ah, no. És que no sé què és, eh? Que podes un mod així 8 bits, tio. Aviam. Això estic segur que no hi era a Wii U. Però no he vist mai re ningú que utilitzés aquest mode. Però tot i així m'està quedant molt llarg el vídeo. Entro i mirem, vale. Consulta tutorial per tenir més informació. Vale. Bueno, deixo el vídeo ja, total, no toca de res. I pararem ja, que porto 40 minuts i sé que us farà molt pesat. Vale. Mapa basado en... No tiene redes especiales. Aquí puedes jugar con el modo aventura. Però no entenc. A veure, un moment. Però estic flipant, tio. Sí, és com un tablero. No fotis, tio. Però què m'estàs dient? A veure. Vence de cena en el tiempo. Aviam. Estic flipant, tio. No, no crec, no serà. Serà rotllo tablero, no? No que sé, qualsevol. Si és per provar un moment. Aviam. Sí, serà rotllo tablero, però serà amb els gràfics actuals. Imagino que és per donar-li encara més contingut al joc. Bueno, no està malament com a afegit, no? Passa que com que ho veia tot així 8 bits i què m'estàs dient, tio? Ja hauré... Jo pot... No, no pot ser. Mira, continuem. Vale, veig que és un escenari molt més petitó. Aquí t'ensenyen el camp de batalla, les missions i tot. Vale, tinc 20 minuts per fer-ho. Bueno, no ho faré ara, només era per saber què és el que era. Ja heu vist que té... Haig de matar 300 enemics per batre, diguéssim, el temps. I per fer les missions. Aquí segurament em tenen les ordres... Clar, t'ho diuen tot. Completa les missions... I derrota no n'hi ha, imagina que és quan se t'acaba el temps, no hi ha massa més. Així que res, nois, espero que us hagi agradat aquest Hyrule Warriors Definitive Edition que va sortir per Switch. No sé a quin preu us el podreu trobar ara mateix, us dic que segur que ha pujat de preu. I només dic que si us agraden aquests vídeos, subscriviu-vos, donar-li la campana, seguiu-nos a les xarxes socials, que com sempre seguirem pujant contingut de Nintendo. Així que moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu.